Els operaris estan acabant d'instal·lar una càmera a la sala d'escorcolls de presos, a la zona d'ingrés de la presó, un dels espais més crítics tant per a l'intern com per al funcionari. No tenim absolutament res a amagar, ben al contrari, necessitem moltíssima pedagogia i que la societat entengui que ja és hora de tancar amb aquests mites de la caverna, per dir-ho així, que envolten la presó. També se'n posaran a la sala de contenció i les cel·les d'aïllament, on van els interns més conflictius o sancionats disciplinàriament. Aquí també es gravarà i no s'esborrarà fins passats 6 mesos. Les càmeres eviten agressions i també denúncies falses cap als professionals penitenciaris. Tothom hi guanya, tothom. Ara mateix, Brians 1, Quatre Camins, Ponent i Dones Batràs no tenen càmeres a les cel·les d'aïllament. A Brians 2, al centre de joves i lladoners, hi ha càmeres en algunes cel·les, però només graven imatge. En canvi, la instal·lació ja està feta a Puig de les Basses i Mas d'Enric, les més modernes. El Comitè Europeu per a la Prevenció de la Tortura havia demanat que s'instal·lessin càmeres a tots els centres. Ens alegrem d'aquesta notícia i del pla del Departament i de la Secretaria General. Com dèiem, les imatges no sempre hi són i quan hi són no són suficients per a mostrar el que passa. Des del 2017 s'han obert 152 expedients per presumptes maltractaments, dels quals només 5 han acabat amb sancions als funcionaris.